el convidat que tenim ara, què diríeu? Vinga, va, jo dic la primera. Té cognom d'artista musical. Sí, però això no és una cosa que sàpigues tu, és una realitat, no? Ah, és una realitat, sí. Té nom d'un cantant concret. Pregunto què saps tu, clar. Què sé jo d'aquesta persona? Sí. Doncs la veritat és que res. Ara perdoneu-me i perdona'm convidat que entraràs ara i quan vegis aquest vídeo, però la veritat és que ara mateix no et poso cara. Hola, no li pot... Jo sí, he de dir. Sí? I és greu que jo li posi cara i tu no. És trist, però segurament que ell sí que em posa cara a mi. O no. Preguntem-li. Això es pot tallar? No, és broma. És igual. Li preguntarem, Ara quan el vegi, per això ja me'n recordaré. És que sóc molt dolent jo per aquestes coses. Aviam, jo com ho he de fer això? M'aturo aquí o...? Pots parar... Aquí la porta està... Hi és? No, no hi és. Aquí el tenim. Ja està. Ara ja he caído. És que... Hola. Ja pots passar, Puja. Habrás caído. Clar, ara sí. És que jo necessito veure la cara de la gent. La cara de la gent. Puja. Hola, què tal, Pepe, com anem? Bon dia, bé, aquí. Amb la motxilla i tot, Sí. Ostres, tu, que pro. Vinga, posa't el cinturó, que això és el primer. Protege tu vida. Exacte, i ara posarem això, que és una mena de micròfon, i així t'escoltarem. Surts de la feina, per així dir-ho, no? Sí, més o menys, sí. Sento d'aquí de les responsabilitats que tinc. Però, i ets normalment aquí o no? Sí, tinc despatx aquí, sí, tinc... Tens més d'un, de despatxos? Sí, tinc un despatx aquí a la policia i un altre a via pública. Ostres, que... No està gaire a prop. Que bé, no?, això de tenir dos despatxos. Això, davant dels companys, tens més que els altres o no? No tinc més que els altres, però sí que en tinc possiblement el despatxo més maco que n'hi ha a l'Ajuntament. Ah, sí? El despatx de regidor de Seguretat Ciutadana és un dels despatxos més xulos que n'hi ha. I aquest el tens aquí? Sí, està aquí a la policia, a la part de l'edifici. I què té aquest despatx que és més maco que els altres? Aquest despatx és on fem les reunions de coordinació policial i de coordinació d'emergències a l'Ajuntament i després és un despatx que té unes vistes que es veu absolutament gairebé tota la part de l'aeresol i tota la part de darrere de l'Ajuntament, es veu l'església i pots fer-te la idea en qualsevol dia, en qualsevol emergència que podem tenir, es veu tot l'àmbit allà de... Està bé. Està molt xulo, està molt xulo. Això, avui som dilluns, llavors deixa'm preguntar-te, tu el cap de setmana has treballat, per cert? Sí. Has treballat el cap de setmana? Sempre, regidor sempre he treballat durant el cap de setmana, sempre... O sigui, llavors 7 dies a la setmana? Són 24 hores, clar, sempre hem d'estar, i més si tens la responsabilitat que en tinc jo, sempre has d'estar una mica a tot arreu. Mira que t'anava a preguntar com et senties al moment de dir, bueno, és dilluns, anem a treballar, quin és el sentiment aquest d'incorporar-te de nou, després del cap de setmana, però veig que no... Bueno, no pares durant el cap de setmana, no pares, al tenir responsabilitat a Seguretat Ciutadana i de via pública, sempre estàs una mica present en totes les activitats o qualsevol emergència, qualsevol incidència que pugui sortir, sempre has d'estar present una mica. Ara, Júlia, te'n recordes quina afició li havies dit al Dani Pérez que potser tenia? Sí, pàdel. Em penso que... Ets aficionat al pàdel? Sí, jo jugo a pàdel. En realitat ja ho sabia, passa que m'he desquadrat de persones. T'has desquadrat de persones. Som molt dolents jugant, però sí que jugo. I jugues des de fa molts anys o t'has aficionat fa poc? No, ja fa 10 anys o així que jugo. 10 anys. I ets bo o què? No, molt dolent. No guanyo mai. Ets modest o...? No, és veritat, no. Podria estar tota la vida jugant i fent classes i tot això, però no, jo crec que no aniria més enllà del nivell que tinc ara. És curiós perquè és un esport que la gent s'aficiona com després. Ja jugues a un esport de petit i després acabes fent pàdel. Com t'hi vas aficionar tu? Doncs jo jo encara estava solter, jo anava al gimnàs, jugava a futbol, vaig deixar el futbol i va començar la febre aquesta del pàdel, la gent començava a jugar i jo vaig començar a jugar i vaig estar un parell d'anys que jugava i després vaig estar com 7 o 8 anys que no vaig jugar més, però va entrar aquesta febre que n'hi ha ara, que tothom juga a pàdel i vaig començar a jugar a pàdel ara fa potser ara 9 o 10 anys, un altre cop. Però d'una manera molt light, perquè el pàdel té l'avantatge que tampoc fa falta estar gaire en forma. Ara, aquesta és la cosa, que pots estar fondon i jugar igualment. I a més, que la gent que és fondona, perdoneu, ara potser em fico en un jardí, però la gent que és fondona, sembla que com que no arriben físicament al lloc, tenen millor que en ell. I saps? O sigui, s'han posat la bola allà on toca. Sí, al final el pàdel li passa això, el pàdel tu pots estar... Això sí, també, si jugues amb gent que en sap,
has d'estar en forma, si no, Sí, clar. no guanyes. Ara, per fer un partit de costellada o per jugar amb amics, és un esport que no fa falta estar en forma, però també és un esport que de manera molt fàcil, si no estàs en forma, pots fer-te mal també. Tu tens al teu càrrec a la policia. Jo sóc el regidor de Seguretat Ciutadana, sí. Per tant, jo ara hauria de conduir bé perquè no sigui... És a dir, si ara em salto un stop o alguna cosa, què pot passar-me? Vull dir, no. Bueno, que podries tenir qualsevol incident amb algun altre vehicle. Però no em cridaràs l'atenció, llavors. No, jo no puc ni cridar l'atenció ni sancionar, ni si puc sancionar el que no puc denunciar. Jo tinc la responsabilitat delegada per part de l'alcalde en matèria sancionadora. Jo qualsevol multa, qualsevol expedient que s'aixeca o per incoar qualsevol expedient per tema de trànsit, doncs jo el signo. Ara, jo puc sancionar, però no em puc denunciar. Però no em fixo gaire, quan vaig pel carrer, si incompleix algú, si agafa algú el mòbil, si algú fa alguna cosa d'aquesta... No ho mires. No acostumo a mirar-ho, si puc sí que educo a algú, diem-li, ei, tu, això no ho faig, sí, però no acostumo a dir res. Ara pensa que anem amb el cotxe, la unitat mòbil era un cotxe de policia, del 90. El conec. El coneixes. Era el cotxe que tenia la policia no logotipat. Jo ja em porto 8 anys a la regidoria de Seguretat Ciutadana i aquest cotxe me'n recordo. I tu quin cotxe tens? Jo no en tinc cotxe. No? Quan has d'anar de via pública a la policia? Amb el cotxe de la meva dona. No, al meu nom no tinc cap cotxe. El cotxe que porto és un cotxe que és de la meva dona, que utilitzava la meva dona fins fa poc per anar a treballar, el que utilitzo ara. Abans utilitzava el de la meva mare. I això és perquè ets molt verd o perquè no t'agrada... No sé per què no tens cotxe? O sigui, no tinc cotxe a nom meu, però sí que en tinc cotxe per utilitzar cada dia. Porto un Kia Sportage. És a dir, tu per moure't llavors o cotxe o a peu, no... Intento fer-ho sempre a peu, però com tinc la teva regidoria estan distanciades quan està al polígon i on ha d'estar a l'Ajuntament, doncs o m'ho monto molt bé per tenir cada dia coses exclusivament en una part o sigui, en un lloc de l'Ajuntament, o si tinc que estar a via pública i a policia, acostumo a portar-me el cotxe. Abans estàvem comentant, perdoneu que he canviat de tema totalment, però tinc curiositat i no vull que se'ns passi el temps. Abans estàvem comentant, arribant a buscar-te, que en Carlos... No t'amaguis. Lo de la rotonda, vinga, va, ràpid, lo de la rotonda, va. No, no és això. No et posava cara, jo. És el resum d'això, jo sabia que... Sabies que existia. Yo sabía quién era el Pepe Leiva, pero no te pusaba cara. Ya cuando te vis, ya relacionado conceptos y ya esto ya se ha solucionado. Pero no et posava cara, no sé, jo em vols anar a parar. El dubte era si tu li posaves cara a ell. No. Vale, estamos en paz. No el coneixia. Bueno, pues ara ja està, us podeu donar la mà, si voleu. Ja està. Vinga, va, perfecte, ja està. Un plaer. Vete en paz, no? Com és això quan es diu a missa? Bé en paz. Bé en paz. Podeu marxar en pau. Sona més. Ja està, ja pots seguir, Carles? No, ara no puc seguir perquè tenim el camió de les escombraries davant. Ara... Quines hores de recollir, no, escombraries? Sí, s'acostumen a recollir sempre pel matí. Tot i que aquest no fa fracció, o sigui, és un que recollir la fracció del cartró. És un camió que fa recollida selectiva, no fa banal, no fa escombraries. Fa només cartró. Fa només cartró, sí. OMB. Sí. A Barcelona són de Ceneta, tots. Sempre has de comparar-ho tot amb Barcelona? No Sempre, si sortirem guanyant. Perdona. Sí, home, està claríssim això. Lo que sí que s'ha de fer... Espera, que no sé si és el Matías de la Guàrdia, llavors ha passat per allà, oi? Sí, que està fent algun tipus de... que està llençant escombraries. El Matías, sí. El Matías... És o no és? Sí que és ell. El que no sé si està reciclant o no, però ho està llençant en una... Espera, avanço perquè tenim a la policia darrere i tampoc voldria... Em sembla que és la policia, eh? No, és... És un tonejar. És un cotxe que va amb una sanefa negra. És un cotxe que han tonejat com si fos el de la policia, li han posat els quadradets aquests. No, però aquests quadradets jo crec que ara n'hi ha una moda que els vehicles que surten de concessionari poden sortir amb el techo d'un color, amb les portes d'un altre color, inclús amb quadres per sobre o algun tipus de... Són tipus de pintura diferent que n'hi ha ara. Escolta, abans comentaves que no descanses o que no pares de treballar cada setmana, però al moment que tens una estona lliure, que a part de fer el pàdel, que això ja hem comentat, què fas a casa? Tens una estona a casa?
Acostumo a estar amb la meva filla o sortir a la piscina que tenim allà, sobretot a l'estiu, però normalment aprofito per fer vida social, anar amb els amics a fer una cervesa o anar i fer una volta o anar a caminar per aquí per l'àrea de passeig. Ahir a la tarda, per exemple, vaig tenir una estona i vaig anar amb la dona a caminar per l'àrea de passeig, a veure també una mica l'entorn i acostumo a fer família quan tinc una estona. I a dins de casa fas coses? Ets més de... Tenim un planning allà a la cuina penjat, però bueno, intento donar compliment a totes les meves tasques, però a vegades és una mica complicat. Què és el que més mandra et fa de tasques de casa? Jo, per exemple, posar la roba a la sisí, saps? Passar l'aspirador. Això fa molta mandra. Passar l'aspirador. Perquè em vaig acostumar, vaig comprar un aspirador d'aquest que anava suelto. El romba d'aquests, o no? El romba aquest, i s'ha trencat i ara tinc que passar-ho a mà. Hosti. I és una mica batalla, perquè m'he acostumat a veure la tele i passar l'aspirador a la vegada, però ara ja no puc fer-ho així. Ara ja no puc fer això, ara ja tinc que passar l'aspirador, jo tinc que pilotar i això ja costa una mica més. Ets d'aquells d'aspirar a fondo, d'apartar el sofà i tot, o no? Sí, perquè si no després rebo una mica de dir, si has de fer-ho bé. Pepe, esto no se hace así. Correcte, sempre ens diuen, no, que no pots fer que ho facis malament, si ho fas bé. I acostumo, sobretot, a passar per sobre roda a peu i tot allò que mai fem, t'acostumen a dir, això, per aquí no ho has passat bé, i t'acostumen a fer-ho, sí. Una mica en broma, però t'acostumen a fer. Però bueno, intentem una mica, dintre de les possibilitats que en tinc, doncs, poder ajudar en allò que puc. Tu tens la sensació que al dia et falta temps, o no? Ara no. Abans sí, perquè tenia que compaginar amb la feina meva privada, ara no, ara tinc la sensació que puc fer la feina d'una manera més tranquil·la, més... Ara mateix no tinc la sensació que em falti temps. Em sento ordenar una mica més. L'altra teva oficina, diguem-ne, no? L'altra casa, no? Correcte, aquesta és la meva. Aquí tinc l'altre despatx a via pública. Aquestes són les instal·lacions d'espai públic. Avui hauràs de venir aquí o no? Avui tinc que venir aquí. Ara anava a venir ara fa una estona per una reunió que ha sortit o que s'ha retrasat una mica més. M'ha fet que me retrasi una mica d'aquí. Ja ves, perquè tinc un problema. Tot i que sóc el regidor de manteniment i porto el tema de manteniment, tinc un problema de manteniment a casa meva. 12 minuts. Vaja, tens un problema de manteniment a casa teva? Sí, perquè diuen que un baixant que tinc al traster està obturat i surt de l'aigua pel traster del veí. Quan diuen baixant, ja malo. Baixant, malo, ja. Coses que van darrere de la paret, que no es veuen. Ha sonat l'alarma, significa que ja estem fora de temps, per tant, ara et portem a on? Anem allà a l'Ajuntament? Sí, allà a l'Ajuntament, a la plaça del Mirador, que tinc que anar allà un moment. Anem cap a l'Ajuntament, hem fet la volteta. I una altra de la meva responsabilitat, però que no en tinc despatx perquè és una responsabilitat, és el tema de bombers, tot el tema de protecció civil. També? També em porto ara d'aquest darrer cartipàs, porto la responsabilitat en matèria de protecció civil, que engloba bombers, ADF i Serna, Servei de la Natura. No haguessis volgut ser bomber o policia o alguna cosa així? M'hagués agradat poder col·laborar d'alguna manera en les tasques o quan hi ha una emergència, una ventada, quan tenim una nevada, sí que m'agrada ajudar, sí que m'agrada fer, però tema bomber potser no, però policia igual sí, però policia més assistencial que no de trànsit ni administratiu, seria assistencial de poder ajudar, de poder ser més que un agent de la policia, un agent cívic, una gent que pugui ajudar i que pugui fer tasques que puguin fer a la policia, però no... Però de carrer, no? Sí, més de carrer, més de convivència, cívic, més assistencial, ajudar d'alguna manera. Perquè la feina privada aquesta que deies que has deixat ara ja per passar a full time aquí, quina era? Jo era el responsable d'un magatzem molt important que n'hi ha aquí d'una empresa xina que hi ha a Sabadell. La reunió que es va fer l'altre dia, te'n recordes, Carles? Sí, aquella reunió era la meva feina. Ah, sí, és veritat, que ja vau coincidir. Jo treballava pel govern xinès. Tu treballaves pel govern xinès? I saps xinès? Alguna coseta, alguna cosa. Sí, el ¿cómo estás? El hola, buenos días a todos. A veure com és. Buenos días a todos és ni hao ma. Ni hao ma. Ostres, es nota, ja sona, té la sonoritat aquesta xinesa. Sí, és allò de, què és el big ni con queso, no, ni con queso ni con jamón. És a dir, si ara entréssim aquí... Al bazar xino... A l'Hipervallès... Si n'hi ha diverses persones, ha de dir ni hao ma. Ni hao ma. I si és només una persona ni hao, o el com estàs és
Dayahao. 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 Molt bé, ja. Com els dinars de... Certs gazpachos, ¿no? Que posen molt ajo. Què? Molt ajo. Com el Niahao. Esto no lleva ni Hola, es pimiento ni Niahao, ajo. Niahao. Un gazpacho mal fet no lleva ni pimiento ni El ajo. que passa que jo porto amb ells treballant, ara. Has fet aquesta broma 3 vegades i ningú l'ha entès. Ara jo portava 6 anys amb ells, perquè abans treballava... O sigui, abans era d'un altre propietari, i amb aquest sí que em van posar una noia que ens ensenyava, que estava fent un màster en tema de logística, i aquesta noia és la que ens ha ensenyat molt més que no el responsable que tenia abans. I ens van posar una noia a ensenyar, i aquesta noia sí que ens intentava ajudar una mica. Quina feina. Parles algun altre idioma, a banda de xapurrejar una mica xinès i... No. Castellà-català? Castellà-català ja està, i entenc una mica l'anglès, i el francès també, perquè jo quan vaig estudiar la segona o la tercera llengua era el francès. On vas estudiar? A Sabadell, a un col·legi, al Dies, al Jonqueras. Perquè tu ets de Sabadell o ets de Castellà? Nascut a Sabadell. Nascut a Sabadell. Bueno, però he viscut a Sabadell uns anys, em refereixo. He viscut a Sabadell, he viscut a Barcelona, he viscut a Rubí, he viscut un altre cop a Sabadell, després a Castellà. I pregunto amb què et quedes, m'imagino que em diràs Castellà, Castellà, sense dubte, molt diferent. I per què destacaries del poble? Què és el que t'apassiona aquest poble? O sigui, ja no ens fiquem en temes polítics, eh? Sí, anem a la cosa social, potser, o... Sí, la tranquil·litat, la possibilitat de fer moltes activitats en la quantitat d'entitats que n'hi ha, que tot i que és un poble molt tranquil, té molta activitat. I tu ets molt tranquil, no sé, a mi fa la sensació que ets, no sé si us passa a vosaltres, et veig tranquil·let. Jo dono la sensació de molta tranquil·litat, dono la sensació de que mai m'esvero ni que mai em poso nerviós, però tot va per dintre. Acostumo a dintre de les reunions a ser una mica més estressant del que soc cara al públic. Cara al públic sempre intento transmetre la sensació de tranquil·litat. Crec que és una cosa que em van ensenyar en una activitat que jo feia ara fa anys, que era el tema sindicats. Jo vaig ser responsable sindical a una empresa molt important de Sabadell, a la unitat hermètica, no sé si la coneixeu. Sí, home, i tant, sí. Aquí vaig ser el responsable del sindicat durant 17 anys. Déu-n'hi-do. I allò va ser, suposo, que el que em va donar aquesta forma de sempre intentar traslladar tranquil·litat a tothom. Has fet moltes coses, no? Perquè no ets... Sí. Jo som molt jove, Sí, no sé, quina edat... Hi ha un concurs a 4 que va sobreposar-li edat a la gent. Sí. Doncs comença tu. Vinga, va, Júlia. Tio, comença tu, vinga, va, Júlia. Però tu què t'has pensat? Aviam, jo dic que tens... Així que tens una filla... Això no vol dir res, tampoc, t'he de dir. Sí, però... Bueno, ràpid, va. 43? No de que t'has Pero passat frío, caliente, y aquí ya no hay mucho. Calentito. Està calentito. Al voltant dels 43, eh? Sí, 44. quasi. 45. 45, Sí, moltes que l'he encertat quasi la primera. 45. Perquè li tens posat jo el barem. 45. Per tenir 45 anys has fet moltes coses, no? Has anat a molts llocs, vull dir... Sí, sempre m'ha agradat tenir responsabilitats i ajudar, i és el que deia abans de que m'agrada sempre ajudar, i vaig entrar a treballar en una empresa ara fa 26 anys, que era aquesta que treballava fins ara, van donar la possibilitat on vaig enrolar en el tema sindicats, i aquí vaig estar 17 anys, fins que vaig tenir que compaginar una part d'aquella responsabilitat a l'Ajuntament, i ara porto 8 anys a l'Ajuntament fent les tasques de regidor. I aquella va ser la teva primera feina? La meva primera feina va ser a la construcció, vaig treballar de guixaire d'una empresa familiar. Una empresa de la meva família que tenia a Sabadell, que treballaven en el món de la construcció, que eren amb el guix. I vaig estar allà un parell d'anys. Aquests, abans de la crisi, cobraven una pasta, eh? Guanyava moltíssim. El Yesero feia por. Hem de cridar el Yesero, ostres, ojo, eh? Sí, d'allò vaig estar treballant fins que vaig fer el servei militar, de 16 al 18. Sí. El vas fer, bueno, clar, per edat, sí. A on el vas fer? Valladolid, a l'aeroport de Valladolid. Què tal l'experiència? Amb 16 anys de marxar de casa... No va servir absolutament de res. Però 2 anys sencers. No, un any. 16 al 18 va fer de guixaire i el 18 me vaig a marxar. El mateix dia que començaven les Olimpiades a Barcelona, jo estava a l'estació de Sants i marxava cap a Valladolid. Ostres! El mateix dia, sí. A l'agost de l'any 92. Ostres.
anava a un lloc que no sabia ni d'on iba. Com recordes aquell moment d'estar esperant el tren o de pujar ja al tren i dir me voy a hacer la 1000? Sí, molt dur. No saps ni on vas, ni què faràs, ni on arribaràs. Hi havia historieta que era un lloc violent o alguna cosa així? No, allò no em fa res. Allò era un aeroport i tu anaves allà a vigilar l'aeroport. Tu allà feies a fer guàrdies, vigilant les pistes i ja està, no feies res més. Les imaginàries, li deien, o...? Bueno, imaginàries era qui vigilava per la nit l'esquadrilla i després la guàrdia era que tu feies com a guàrdia, el comandament de guàrdia que feies de control de pistes o de l'entrada principal o del servei de bar, que també hi havia un servei de bar conjunt allà a la base aèria, i en aquella base aèria doncs, tu controlaves una mica tot. La policia ja hi havia servei de bombers i servei de policia, ja no hi havia res. Molt bé, Pepe, doncs ja hem arribat. Estic aquí fent esforços perquè tu sabràs, si tens aquest cotxe, que la direcció assistida, diguem que no la tens. Espera, que trec el micro. Aquest cotxe és molt històric. Bueno, Pepe, ara ja et poso cara. Sí, home. Ja et posava cara, però se m'havia olvidado, no havia funcionado les coses, saps? Però ja està. Molt bé. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies a tots. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé la jornada. Fins una altra. Adéu. Adéu, Pepe. Hi ha una altra hora després o no? Ja ho veurem. Ja veurem on anem ara. Estarem passejant, sí. Igual anem a esmorzar. Adéu. A mi em sembla bé esmorzar, Sí? Sí. Molt bé. Doncs bé, ara si me'l trobo esmorzant, doncs ja sé qui és. Adéu, Pepe. Adéu, Pepe. Adéu, Pepe. No? Pepe Leiva, que dieu que... Per què dieu que... Encara no has entès aquella referència de fa 20 minuts, encara no l'has entès. Espera, ja expliquem-ho això, digues, Jo vaig Carles. lenteta. A Pereza, Sí. Grup Pereza, Sí. el cantant, va anar per solitari, es diu Leiva. Ah, Leiva, vale. de fet, vull dir, no sé si és nom És el seu artístic o cognom? què, o... Ah. Potser Es diu fa dir Pepe Leiva. Bueno, què us ha semblat el Pepe Leiva? Doncs molt tranquil, la veritat. Molt... Com d'aquestes persones que et parlen i et tranquil·litzen, saps? Que et llegeixen un conte i t'adorms. M'encanta. Això no és tranquil·litzar, això és avorrir. No, en el sentit de calma, de positiva, no d'avorrit. Vull dir, algú que té molta conversa però que tranquil·lament, com pausa. És el quart cop que veig el carter passant per aquí. Dic que no gestiona bé o... S'ha oblidat alguna carta. Sí. Ara sé que l'ajudem. Bueno.